Bona tarda I benvinguts al vostre programa Connectat amb la Vida, programa promogut pel Departament de la Gent Gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. Avui som amb vosaltres el Josep Borsa, coordinació I realització Enric Molina, col·laboradors Conchi Mostazo, el Sebas I la vostra veu amiga Aurora Tresserres. Estem segurs que gaudirem amb nosaltres del programa, amb recomanacions culturals, entrevistes, viatges I bona música. I amb tot això preparat, comencem! Avui recomanem. Quines novetats hi ha per la propera setmana a Sant Joan d'Espí, Enric? Hola, bona tarda. Per la setmana que ve, el dimarts, passejada de la gent gran pel Baix Llobregat, a les 9:15, sortida des de l'àrea de serveis a la persona. És una sortida que organitza l'àrea de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí. El dimecres 25 de maig, també organitzat per l'àrea de la gent gran de l'Ajuntament de Sant Joan d'Espí, Aula Cultural, Gent Gran, presentació del llibre L'Alzheimer, un llarg camí de roses I espines, amb Maria Rosa Giné Quillonero, autora del llibre. I passem ja a divendres, organitzat per l'àrea del Servei a la Persona, taller de creixement personal I autoestima per a dones. Això serà a les 11 hores. Activitat del CIAT, Servei d'Informació I Atenció a les Dones, que ofereix sessions conduïdes per una psicòloga on es parla de l'autoestima, la soledat, els conflictes, de parella, la comunicació, la salut. El tema d'aquesta sessió serà invisibilitat de la salut de les dones. Cal inscripció prèvia a donesdespi@sjdespi.net o al 93 477 0051. El mateix divendres, organitzat per l'àrea de joventut, a les 9:30 de la nit, en el Boulevard, un concert amb els grups Sonic Weapon, és un grup de hard rock, I Red Rebel, és un grup de clàssic rock. Preu 5 euros, entrades a www.despijove.cat. El Boulevard és a l'Avinguda Barcelona, 83-85. Dissabte, dia 28, a les 8, de la nit, teatre en el Mercè Rodoreda. Mac Ramó, amb una actuació que es diu Acció. És un espectacle on en Ramó ens proposa una màgia original d'autor I molt impactant. Els millors I més innovadors efectes d'una ja llarga I consolidada trajectòria sobre els escenaris de mig món. L'idioma al català, durada 70 minuts, preu 12 euros, 15 euros a taquilla el mateix dia de l'espectacle. Venda d'entrades per internet, entrades.teatredespi.cat. A la taquilla, també, del Mercè Rodoreda. Jo el vaig veure quan vam fer el del Festival d'Estiu I la veritat és que és boníssim aquest home. I passem a diumenge, dia 29 de maig, Medi Ambient organitza una trobada que es diu Testing de Biodiversitat, és a l'àrea de Lleure del Riu, és una activitat consistent a fotografiar espècies d'una zona per després pujar-les al projecte Biodiversitat Virtual I poder actualitzar dades al catàleg de Biodiversitat de Sant Joan d'Espí. Imprescindible càmera de fer fotos. Adreçat a públic familiar, durada aproximada de 4 hores I cal inscripció prèvia al correu mediambient@sjdespi. I després hi ha unes activitats que se fan sovint, que són molt interessants, en diumenge, l'organitza Medi Ambient. Són unes activitats que són de 11:30 a 1:30 del matí. I el diumenge que ve, dia 29, al Parc de la Torre Blanca, en aquesta es fa una activitat de petits invertebrats aquàtics, on s'observa la fauna de la bassa del parc. I al Parc de la Fontsanta, l'activitat és Revisem les caixes neu del parc, que es farà amb la companyia d'un ornitòleg per veure si les caixes niu han estat ocupades. Això es diu la Llogateca, que és un espai d'aprenentatge basat en el joc I està adreçat majoritàriament a famílies amb infants, sempre des d'una perspectiva mediambiental, contemplant criteris de sostenibilitat I coneixement dels valors de l'espai públic. A través de les activitats de la Llogateca mediambiental es descobreix el parc I es posa en valor la seva importància ambiental I patrimonial. I fins aquí hem arribat. Molt bé. Déu-n'hi-do.
Cultura. Avui la Conchi Mostazo entrevista a Sílvia Usedic. Endavant, sisplau. Bon dia, oients connectats amb la cultura. Avui tenim el privilegi d'entrevistar una dona amb molta empenta, sobretot cultural. Bona tarda, Sílvia. Bona tarda, Conchi. Farem una petita bueno, petita perquè més ampla no pot ser, ja que té un gran currículum. Sílvia és doctora en Geografia i Història per la Universitat de Barcelona. Ha treballat en el món editorial, la docència i la gestió cultural. Ha participat en nombrosos seminaris i conferències sobre polítiques municipals i culturals, així com també ha escrit diferents articles publicats en revistes especialitzades. També és autora dels llibres que us presentem a continuació, entre d'altres, perquè només ha portat dos, aquest, Les cocines de Gaza i El conte infantil, d'Anna, La nena pirata. Dintre del món de la gestió cultural, s'ha especialitzat en el disseny i la dinamització de clubs de lectura en biblioteques i d'altres entitats. Sílvia, m'agradaria començar per la teva vessant com a coordinadora dels clubs de lectura aquí a Sant Joan d'Espí. Què ens podries explicar al respecte? La cosa va sorgir perquè jo treballava en el món cultural, treballava a Barcelona, a diferents entitats, i vaig venir a viure a Sant Joan d'Espí i en un cert moment vaig dir, està molt bé tot el que fas, però hauries de fer alguna cosa pel teu poble i en el teu poble. I em vaig adonar que no hi havia clubs de lectura. Jo ja havia treballat a altres clubs, a Barcelona i altres llocs, coneixia la directora de la biblioteca Sant Pol i aleshores, que aleshores era l'única biblioteca, la Maria Àngels, i vàrem decidir posar en marxa el primer club. I la sorpresa va ser que va funcionar de meravella, es va omplir, hi havia llista d'espera, vàrem obrir un segon, un tercer, un quart club de lectura, parlo de fa anys, no? I des d'aleshores Sant Joan d'Espí té molts clubs de lectura. Jo en porto alguns perquè no m'he de la vida, però vàrem veure que era una necessitat i que l'havíem cobert. I en general, quin és el perfil de les persones que van a un club de lectura? Com a tots els clubs de lectures, per lo general, sol ser gent d'una certa edat. Per què? Doncs perquè la gent jove té altres possibilitats, estudia, la gent mitjana edat té família, té fills i els hi costa venir. Doncs és gent que té una mica més de possibilitat, de disponibilitat i sobretot dones. La cosa és així. Hi ha alguna excepció, tenim alguns homes, tenim alguna persona més jove, però per lo general són dones de més de 50-60 i tinc gent de 90 anys als clubs de lectura i molt activa, i amb el cap molt despejat. Suposo que la lectura també ajuda. És molt important la lectura. La lectura és molt important per mantenir l'activitat intel·lectual, llegir i compartir, perquè llegir, si llegeixes sol a la teva habitació i no en parles amb ningú, està bé, però no és això. Jo la lectura crec que està feta per llegir i després per compartir, perquè coses que potser tu no veus o t'has equivocat, idees interessants, parles amb la gent, sociabilitzes i tot això és interessant. Malauradament el Covid s'ha notat molt en els clubs de lectura. I en tot, esperem que això sigui només passatger. Bueno, hi ha gent, molta gent que va deixar, bueno, es varen suspendre uns mesos, després es varen fer per plataforma, hi ha gent que li costava a nivell d'eines i de saber fer-ho, varen fer formació, varen fer un esforç important perquè la gent es connectés, però hi ha gent que va agafar por, va deixar de venir, hi ha gent que encara no surt al carrer, encara té por, i per exemple els cursos de lectura, que ja són presencials, i es fan amb tota normalitat, hi ha gent que no es vol treure la mascareta, té por. Llavors, esclar, un club de lectura amb una mascareta és una mica complicat i està costant molt recuperar, inclús, sempre hem aplicat la normativa, però hi ha gent que no s'atreveix. Bueno, deixem que passi el temps, a poc a poc. I, bueno, ara tornem a la teva vessant com a editora.
Sí. Aquí tenim un exemple en aquest llibre, Les cocines de Gaza. Sí. I tens més llibres relacionats amb la gastronomia arreu de diferents països. Sí, a veure, he portat dos llibres. L'últim com a autora, que és de la nena pirata, que ja en parlarem, i com a editora, que és Les cocines de Gaza, un viatge per les cocines de Palestina. En aquest llibre, Les cocines de Gaza, sóc la directora de la col·lecció a Ediciones de l'Oriente i el Mediterrani, que publicam en castellà, i és una col·lecció on ja tenim cinc llibres en cas de gastronomia, però relacionats sempre amb la cultura, amb el país, amb la situació. Llavors, aquest llibre, per exemple, que ara l'estem presentant per tot Espanya, estem en plena campanya de presentació, és un llibre en què dues escriptores, Leila Al-Haddad i Maggie Smith, van anar a la franja de Gaza en ple bloqueig per veure com era aquella gent, perquè el que sortia per les notícies sempre era destrucció, mort, i no hi havia noms, ni cares, ni res. I varen veure com vivia aquella gent, com s'ho feien per cuinar sense electricitat, sense aigua, sense res, i varen recollir receptes, varen estar vivint amb les famílies. Sobretot, qui sortir-se i tirar endavant amb les famílies són les dones, evidentment, i les àvies, sobretot, que miren de trobar menjar, que miren de cuinar com poden. I treballant amb això varen començar a investigar el tema de l'agricultura, l'electricitat, l'aigua potable. Llavors han fet un llibre que és molt més que la cuina, s'hi troben receptes que es poden fer, però també se sap com viu aquella gent que té cara, noms, famílies, desitjos, que tenen de tot. Llavors humanitza una zona de guerra, diguéssim, perquè no oblidem que la Franja de Gaza està bombardejada constantment, viuen confinats, tancats, com si allò fos un camp de concentració, i també han patit el Covid. S'han trobat amb el Covid sense poder-se vacunar, sense poder-se rentar les mans, sense res. Aquí on ens dèiem, t'has de rentar les mans, tot. Allà no, és que no ho podíem fer, i estaven confinats, sí, molt pitjor que nosaltres. Jo vaig estar treballant aquest llibre com a editora durant els 2 anys de confinament, ha sortit ara al desembre, i anava mirant el que passava allà, i jo confinada pensava, mare de Déu, és que el que aquí és, perquè quan anem al súper o a llançar les escombraries no ens cau una bomba a sobre. És que allò colpeja. Et colpeja quan ho veus. És horrorós el que vaig seguir durant 2 anys a prop de... I aleshores, bueno, vàrem treure aquest llibre i ara l'estem presentant. L'hem presentat a Madrid, per tot Espanya, i bueno, fa 2 setmanes estava a Menorca. Em varen convidar al Fòrum Gastronòmic Arrels de Menorca a presentar el llibre, a cuinar. També a vegades cuino en públic, faig el que se'n diu un show cooking, i a més m'havien demanat de ser jurat per escollir el millor producte de l'illa, de Menorca. Vàrem estar 3 dies allà amb l'autora, amb Maggie Smith, perquè Leila Al-Haddad viu a Washington, i llavors estem en plena campanya de presentació. I aquest llibre forma part de la col·lecció Sabores de l'Oriente i el Mediterrani, de la qual sé que ets directora? Sí, és aquesta col·lecció, Sabores de l'Oriente i el Mediterrani, Ediciones de l'Oriente i el Mediterrani. Llavors tenim publicat un tractat sobre el cigró, que és meravellós. A més, el vaig traduir també, aquest llibre, i és una història del cigró, anècdotes, tot, cigró, molt bé, molt interessant. Un altre que es diu Com ir i beber en el Mediterrani, en fi, en tenim, és una col·lecció. Molt bé. Tu, el teu conte infantil, aquest, a veure què ha caigut, a veure si ho podem tornar a col·locar. No sé si es veu, bueno, més o menys. Una pirata. Sí. És el primer que escriu sobre literatura infantil? Sí, sí. A veure, jo escric, i escrivia i escric sobre temes que no són infantils. He escrit assaig, he escrit literatura creativa, també he fet per adults. Però, bueno, havia treballat com a editora, traductora de llibres infantils, i un dia tenia aquest llibre que el tenia al cap i el vaig escriure.
I com neix aquesta idea de la nena pirata? A veure, el seu origen vertader és que jo a través d'una amiga, bueno, una amiga que és la directora de la biblioteca, Miquel Martí i Pol. Sí, perdona, la vam tenir aquí per entrevistar-la, la Maria Àngels Gisbert. Sí, doncs ella feia voluntariat a Sant Joan de Déu, que hi ha poca gent que ho sàpiga. I un dia m'explicava coses, és molt dur i s'ha de tenir una capacitat molt important. I pensant en aquests nens que estan hospitalitzats amb malalties greus, vaig pensar fer un conte que els hi donés llibertat per viatjar sense sortir de l'habitació. I vaig escriure aquest llibre. Vaig buscar editor, va sortir el llibre, i hi ha gent que m'ha comentat que aquest llibre està molt bé per al confinament, perquè és un conte de llibertat i, a més, que et permet activitats. Vaig dir, en el seu origen era per nens hospitalitzats. Però ara que varen viure el confinament, doncs ha sigut adient. I el llibre va sortir, es va quedar confinat, el llibre a la impremta, i va sortir tot just a acabar. El període aquest ha sigut complicat per a les editorials. I pels escriptors i escriptores també, i les llibreries en general. Públic, ha patit molt. De cara al públic sí, però a nivell d'escriptors hem tingut l'oportunitat d'estar a casa i escriure. Sí, això sí, això sí. Se'ns acaba el temps. Molt bé. Sílvia, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. A vosaltres. Ja saps, quan tinguis més llibres publicats, més projectes, t'esperem aquí a Ràdio. Gràcies. Encantada, gràcies. Un plaer escoltar-te, de veritat. Històries del poble. Avui, una altra vegada, l'Aurora Tresserres, la nostra veu amiga, ens farà una història, però aquesta vegada no és història de persones. És la història dels ocells en el poble i de les papallones. Endavant. Hola, bona tarda. Aquí estem avui amb l'Àngel. L'Àngel és educador ambiental i és un gran entès en ocells, en papallones i suposo que en moltes més coses. O sigui que el deixarem parlar i que ens expliqui coses. Àngel, bona tarda. Bona tarda. Expliquen. O sigui, jo volia que em parlessis dels ocells, però m'has parlat també de les papallones i són dues coses precioses. Fes un mix, per exemple, a Sant Joan d'Espí. Ara, quantes ocells hi han que tu dius que uns han emigrat i que ara en tenim menys, però quina quantitat i de quina manera són i què fan? A veure, jo t'explico. Mira, nosaltres el que sabem ara mateix, puc dir-te, són la quantitat d'espècies que hem vist a Sant Joan d'Espí d'ocells. Sí. Val? Sabem que hi ha 194 espècies que estan dintre d'uns annexes, perquè després hi ha espècies que s'han habitat, però no formen poblacions salvatges, que aquestes no estan incloses aquí. Val? Mm-hmm. Hi ha coses estranyes, per exemple, hi va haver un any que vam observar un però negre, que és una espècie australiana. I passava per aquí volant. Hosti, que xulo, no? No, molt xulo, no. És una espècie exòtica. Ja? Que s'ha escapat, algú se li ha escapat. Ja, bueno, no pot estar aquí de manera natural. Clar, val. Llavors, sí, un ocell espectacular. Clar, deu ser. Però, clar, que hauria de ser-hi aquí. Clar. Llavors, clar, nosaltres dintre d'aquestes 194 que hem observat, aquests no els comptem, sinó superen les 200 espècies. Mm-hmm. Llavors, d'aquestes 194, que fins ara hem vist, que és una quantitat força gran, un 42% aproximadament de les que es poden observar a Catalunya. Que això és fort. Sí, és una xifra, per un municipi tan petit de 6 km quadrats, és una diversitat d'ocells molt gran. Què passa? Que, clar, no són 194 espècies d'ocells sedentaris que esquiguin a Sant Joan d'Espí sempre. Vol dir que els hem observat alguna vegada. Clar. Dic que aquesta vegada pot ser, no sé, el bitó. El bitó és l'espècie d'ocell aquàtic més amenaçada de tota la península ibèrica. Val? Doncs aquest l'hem observat una vegada a Sant Joan d'Espí. Va ser però clar, només l'hem observat una vegada. I està amenaçada perquè aquí és el carrer? Ui, és una espècie que al nord d'Europa és força habitual, sí. Però és una espècie que bàsicament passa en nosaltres aquí a la península l'hivern, moltes vegades hi ha unes quantes parelles reproductores. Llavors, sobretot el que
per elles reproductores a la península ibèrica. Ja. I les poques que hi havia estan desapareixent. Aquí a Catalunya, històricament, havia criat a diferents llocs, però bàsicament al delta de l'Empordà, i del delta de l'Ebre, no sé si aquest any hi haurà o no hi haurà, però entre 0 i els segons de l'Empordà, entre 0 i 2 parelles. Val? Això al millor dels casos. Yeah. Per això vol dir que, com a molt, hem tingut 3 parelles a Catalunya, però és que el resta de la península ibèrica no està molt millor. En època d'hivernada o en època de pas sí que es veuen més sovint. Sí. Val? Però és una espècie molt amenaçada en aquest sentit, perquè necessita canyissars molt densos, amb molta tranquil·litat, hàbitats molt poc alterats, i això és complicat de trobar. Clar. Nosaltres el vam trobar, per exemple, en època de migració. En època de migració sí que busca llocs tranquils on quedar-se quiet, perquè és un ocell que a més té una cosa interessant. Primer, el bitó en castellà se li diu el abetoro, perquè fa un soroll com un brau. Val? Fa un soroll, sí, espectacular. Val? Fàcil escoltar-lo que no observar-lo. Per què? Perquè té una estratègia que pels caçadors és fantàstica, però per ell és horrible. És un ocell aturat al mig del canyissar, amb el bec cap a dalt, mirant cap al cel. Ja. I es va movent al mateix ritme que es mouen els canyissos. Ai. Llavors, passa desapercebut. Clar. Perquè té un plomatge molt crític, igual que el canyís. De tal manera que es queda allà quiet. Què ha passat? De que durant molt de temps va ser un ocell que es va caçar. Val? És com una mida una miqueta més petit que un bernapescaire, sí. Val? Però té aquesta capacitat de quedar-se quiet allà. I en l'últim moment surt volant. Clar. Val? Llavors, i que és fantàstica i meravellosa, doncs li ha portat molts problemes. Va? Doncs aquesta espècie, per exemple, l'hem pogut observar una vegada. Yeah. O hi ha espècies que observen en els passos migratoris. Va? Per tant, hi ha alguns d'aquests ocells que només ho podem veure alguns dies i a vegades no tot els anys. Va? Per exemple, el gaig blau. Va? El gaig blau, que és un ocell preciós, amb unes tonalitats blaves, va? És un ocell que aquí només està de pas, cada any. L'hem vist? Sí. Més d'una vegada? Sí. Però... Deu fer, quan veieu un ocell d'aquests que habitualment no es veuen i tot això, sí, us deu fer il·lusió. Fa il·lusió. Intentar fer foto, clar. No té per què, a vegades simplement observar-lo, ja. Perquè no sempre podem, tampoc es poden fotografiar. Clar. O el que aconsegueix és una fotografia simplement i ja està. Sí. El que sí que fem és que la gent que ens agrada en el tema dels ocells, acostumem a estar molts de nosaltres, estem en contacte i llavors de seguida, no sé, WhatsApp a algun grup i dius, acabo de veure tal cosa, clar, val? Si us passa, per exemple, aquí a Sant Joan hi ha una espècie que és el mosquiter de doble ratlla. El mosquiter de doble ratlla és una espècie que en teoria aquí hauria de ser un divagant, val? No s'hauria de trobar aquí, sí, val? És una espècie més que trobaríem a Sibèria, cap a Àsia, val? Però que en els darrers anys fa incursions cada vegada més sovint cap aquí, cap a aquesta zona de... Llavors és un ocell que fa 15 anys, bueno, era molt complicat de veure, i hem tingut alguns anys on s'han vist forces. Un any que, no sé, si hi ha 200 a Catalunya d'aquest ocell. Doncs, per exemple, aquest ocell, 2 anys seguits l'hem tingut aquí a Sant Joan. I hi va haver un any que hi va haver més d'un exemplar, no? Ja. Doncs, que com només el veiem molt poques vegades i no sempre, clar, doncs tu dius, ei, acabo d'escoltar un mosquiter de doble ratlla al parc de la... Hem trobat al parc de la Font Santa, hem trobat 2 anys, i al parc del Milionari també. Val? Llavors poses allò en un grup i de cop i volta et trobes amb climàtics que li ha arribat per una altra persona que ha vingut de Barcelona, no sé què, perquè aquest any no l'ha vist. Clar, clar. Llavors hi ha molta gent que es fa el que es diu una llista. Llavors intenten un any a veure quants ocells diferents és capaç de veure. Clar, val? Et és molt curiós, eh? Llavors hi ha coses d'aquestes així, sí, no? I de cop i volta veus que hi ha gent que es mou. Per exemple, que ve de diferents punts d'Espanya o de la península ibèrica per veure un ocell al Baix Llobregat. Val? És l'únic lloc de tota la península ibèrica on s'ha reproduït i existeix una petita colònia de cornella mantellada. Val? És un còrvid que si vas a Itàlia, per exemple, és molt a Europa també, però aquí a la península ibèrica no. Val? No tenim molt clar com va arribar, però va arribar, s'han reproduït, aquí a Sant Joan també s'han vist. I són les que es queden, no són les que migren, o també migren? No, aquesta no sabem com ha arribat aquí, i actualment són sedentaris. I es mouen, depenent de l'època de l'any, entre el Prat,
Sants, Gavà, Sant Feliu, Sant Joan, tota aquesta Sant Boi, tota aquesta zona per aquí, no? Sí, sí. Doncs sí. Hi ha gent que ve a l'altra punta perquè volen veure s'apuntar a la seva llista, doncs que han vist aquest... Els que han vist, clar. Sí. Llavors, tot això, sí que hi ha un moviment de gent, sí, doncs que tot això fa i que, bueno, té la seva gràcia, no? Llavors, bueno, sempre ens portem sorpreses d'aquestes. Què passa? Que ara que comencem, ara estem en època de cria, dels ocells, val? Què passa? Que ara és l'època, una de les èpoques menys interessants per veure ocells a Sant Joan, perquè hi ha menys possibilitats de sorpreses. Què vol dir això? Doncs que, clar, el pas migratori ja s'ha fet. Va. I els que hi ha són els que es queden, diguéssim. Els que es queden aquí, els sedentaris, sí, o els estivals. Sí. Poden ser els que estan nosaltres tot l'any, sí, o aquells que només venen a reproduir-se aquesta. Llavors, per desgràcia, aquest senyor d'Espit no tenim gaires espècies reproductores. Tenim moltes més hivernants i en pas que no pas reproductores. Som un municipi molt petit, sí, i els ocells necessiten zones tranquil·les, i això no sempre ho troben. No, clar. Malgrat això, hi ha coses també que a vegades podem trobar-nos interessants. Els anys, per exemple, hi ha una parella de Martinet de Nit que ha criat aquí a Sant Joan. Martinet de Nit és una espècie d'ocell aquàtic, mal, que també és migradora, però aquesta fa les migracions cap a l'Àfrica i torna aquí a criar. Hi ha alguns hiverns que també hi ha exemplars que queden a Sant Joan tot l'any, però d'altres sí que migren. Doncs d'aquesta, per exemple, hem detectat, em sembla que són 2 anys segurs, que cria d'aquest mal. Això li dona importància al transfluvial perquè és una espècie protegida a nivell europeu. Clar. Sí, sí. Doncs, per exemple, aquesta ara és el moment de veure-la, no? I això vol dir també que l'aigua, diguéssim, la tenim neta i que per això ells poden ser-hi? A veure, els ocells són migratoris. Sí. Això ens diuen que algunes espècies ens poden indicar la qualitat de l'aigua. Sí. I quan desapareixen els ocells, normalment és que ha passat també alguna cosa amb l'aigua, perquè l'aigua, per alguns d'ells, per exemple, és el seu medi per alimentar-se. Clar. Què passa? Que de manera indirecta es parla. Poso un exemple. Fa anys... Sí, que a Sant Joan d'Espí era molt complicat de veure, o hi havia molt poquets a l'hivern. Sí. I que a l'hivern, perquè ara no cria Sant Joan d'Espí, sinó que se'n va criar una mica... Va, que és el blauet. El blauet és el que en castellà, o sigui, sobretot per tota la gent que se'n recorda de Félix Rodríguez de la Fuente, sí, sí. És a dir, el Martín Pescat. El Martín, sí. En català molta gent no el relaciona, però sí que és cert que amb el nom en castellà hi ha gent que li sona. Però a l'enallament no va agafar un... moltes vegades el blauet s'hagués a jugar. El que passa és que els blauets els capturem normalment en aquesta època més hivernal, ara desapareixen per i cap a finals d'agost tornen a aparèixer per aquí. Clar. Llavors moltes vegades són joves, que ja baixen cap aquí de més. Uh-huh. El blauet, què passa? És un ocell que s'alimenta bàsicament de peixos petits i d'invertebrats aquàtics. Els agraden molt, per exemple, les larves de libèl·lules, les piadimonis. Llavors, què passa? Hi ha peixos petits i aquestes larves hi haurà blauets. En el moment que l'aigua està contaminada i desapareixen cap gros, peixos petits, macroinvertebrats, aquesta llavors... espècie desapareix. Lògic. Llavors, clar, per exemple, el blauet ens indica això. El martinet de nit s'alimenta i de peixos petits. Llavors, si el riu estigués molt, molt contaminat, no existirien aquests peixos. O sigui que tenim sort, de moment, que s'ha... Podria estar millor, sí, però clar, també podria estar pitjor. Clar, perquè sempre s'han procurat les pitjors que clar. Aquestes. Llavors, es tracta d'intentar millorar la qualitat del riu. Quan diem la qualitat del riu vol dir la qualitat de l'aigua, però també de les seves vores, de la seva llera. Llavors, aquesta obsessió que tenim la gent per acostar-nos al riu no és gaire bona. Per què? L'hem de poder observar una miqueta de lluny, sense interferir gaire, que hi ha zones tranquil·les, perquè també els ocells també puguin, perquè si no, que les persones tenen tendència a acostar-nos a la vora de l'aigua perquè ens fa molta gràcia, clar, i els però ho espantem tot, clar, peixos, ocells, sí, absolutament de tot. Clar. En aquest sentit, ens diuen una miqueta tot això. Ara, com no ens queden massa minuts, doncs digue'm alguna cosa sobre les papallones. Quina llàstima. Estaria parlant amb tu tota la tarda. Ah, no, tranquil·la, tranquil·la. Sobre les papallones també són bioindicadors, també ens diuen com està la vegetació d'un espai o fins i tot també ens donen canvi climàtic. Ah, veus? Val? Cada papallona no es reprodueix en qualsevol planta, sobre qualsevol planta, sinó que posa el sol només en uns quants tipus de...
Per tant, si sabem quines espècies de papalloles hi ha a una zona, sabem com està la vegetació. I aquesta vegetació pot estar condicionada perquè és un lloc que no està bé, o també per això que anomenem el canvi climàtic. Llavors hi ha espècies que estan doncs, marxant de les nostres latituds per anar cap a més al nord. Doncs, en aquest sentit, les tot això. És tan curiós, això. És, bueno, són maneres també que podem estudiar el medi de manera indirecta, no ho fem directament mirant unes coses, sinó que ho podem fer mirant. Clar. I llavors llavors tenim a veure, nosaltres hem d'anar, és el que tu dius, no, no acostant-se massa perquè... Ells bueno, són... hem de saber acostar-nos, ens hem d'educar també en com ho fem. Hem de tenir... hem de renunciar a veure coses pel bé de la conservació. Sí, sí. I tot això no sempre ho tenim molt clar. Llavors, el que volem és caminar per espais molt amplis, acostar-nos a tot arreu, i som molta gent en un espai molt petit. Sí. Llavors, si volem conservar la biodiversitat, algunes coses hem de sacrificar. Val? Sí, si més no, no costant-se massa. Ah, exactament. Aquestes coses tranquil·les i aquests espais per gaudir de tot. Oi, ho sento, Àngel, de veritat, eh? És que se'ns acaba el temps, i que se'ns acabi el temps és una putada, encara que ho diré. Sí, perquè tens tema per molt de temps i t'agraeixo molt que hagis vingut. I això no vol dir que aquí un temps et torni a dir que vingui. Ah, per això cap mena de problema, o sigui, quan vulguis, eh? O parlem d'ocells o parlem de papallones. Perfecte, o sigui, que... doncs molt bé. Vols dir alguna cosa? No, només arribar al medi, a conèixer les coses, però al mateix temps també a conservar-les i a respectar-les, que és molt important. Perfecte, doncs molt bé. Moltes gràcies. A tu. Adéu, bona tarda. Adéu. S'ha acabat el temps per avui. Però vosaltres ja sabeu que ens podeu escoltar cada diumenge de 6 a 7 de la tarda en 7.2 i també ho podeu fer connectant-vos a Ràdio Despí a la Carta cercant el nostre programa Connectat amb la Vida. Fins la propera!